el que jo he fet durant aquesta setmana del pràcticum és eh, un, bé, el taller de l'enginyeria química com a resposta als problemes de l'aigua i disseny de processos. I després la caracterització experimental de columnes de bambollets. bueno, i he decidit dividir el que he fet en aquests apartats, que és una columna de bambollets, per a què serveix una columna de bambollet, els objectius de les pràctiques al laboratori, els resultats experimentals i, per últim, unes conclusions. Bueno, què és una columna de bambollet? És este recipient cilíndric i consta de diferents parts. Esta part de baix és la cambra en la que nosaltres insuflem l'aire això és el difusor i el difusor bueno, pues el difusor consta d'un de determinat nombre de capilars que són aquests tubets pels quals l'aire de la cambra passa a la columna de bambollets i bueno, així s'observa com es va augmentant el cabal d'aire i com la intensitat del bambolleig va augmentant. I també dir que la pressió de la cambra ha de ser sempre superior a la pressió de l'aigua, perquè si no l'aigua passaria pels capilars, entraria en la cambra i s'estrenca. Se, se I el nostre difusor té 120, 127 capilars, el de la primera torre, i en el que he fet l'absorció i desabsorció d'oxigen té 61. Bueno, i la columna de bambollets està molt bé, ens serveix per a veure les bambolletes muntant, però a part d'això, té, té alguna utilitat pràctica? Doncs sí, eh, està el cultiu de microalgues, ja que nosaltres les, micro, les microalgues s'alimenten amb diòxid de carboni. El diòxid de carboni no se'l podem donar directament de l'aire, amb la qual cosa usem les bombones de bombollets, en les quals passaria així, ah, sí, on estan les microalgues, i hi hauria una transferència de diòxid de carboni de les bombolles que insuflem a l'aigua, i de l'aigua ja les, les microalgues poden sintetitzar el diòxid de carboni i amb llum solar doncs així creixen i després això es pot usar per a extraure biodiesel quan ja han crescut. Després, en les indústries química, petroquímica i bioquímica, s'usa un procés, el procés Fischer-Trops, este, i serveix per a combustibles líquids. I un altre és la ozonització. Este procés serveix per a oxidar, le, bé, per a eliminar els contaminants que té l'aigua mitjançant l'oxidació, ja que l'ozonització és un oxidant prou potent. Vale. I els objectius de les pràctiques al laboratori ha sigut determinar el gas hold-up, determinar la velocitat del líquid a l'interior de la columna i determinar la velocitat de transferència de matèria gas líquid. Bé, bueno, la determinació del gas hold up. Primer de tot, què és el gas hold up? Bé, el gas hold up és la fracció, una fracció del volum ocupat per les bambolles del gas en la mescla del gas i el líquid. És a dir, el volum ocupat d'aquestes bombolles, que seria això, és el gas hold up. I com es troba això? Amb aquesta fórmula, aquest símbol raro, és el que nosaltres, el gas hold up, i després és A1, li restes la pressió esta, que és la pressió quan circula un determinat cabal, que és el que nosaltres regularem després, i la pressió de l'aigua és la pressió que exerceix l'aigua en la columna quan no hi ha ningú cabal. I bueno, nosaltres hem usat aquest sensor per a determinar la pressió en cada moment en la columna. Vale. Co com es veu, la, esta és la pressió que hem calculat per a un cabal de 25 litres per minut. El que es veu és que al llarg del temps la pressió s'ha mantès constant i nosaltres la pressió que hem usat per a la posterior gràfica que mostraré és la mitjana. Vale, I això són les pressions a diferents cabals. Com s'observa, a major cabal, menor pressió. Eh, vale. I ara sí. Ara el que es veu és que el, el valor del gas hold up augmenta de manera lineal eh, conforme augmenta el cabal. I com podeu veure així, sí, eh, mai, mai pot ser superior a 1. Si recordeu la fórmula d'abans, era 1 menys la pressió a partir de pressió de l'aigua, amb la qual cosa eh, no pot haver una pressió negativa i per això el valor del gas cold-up mai serà superior a 1. En el, cas de ser superior, bé, en el cas de ser igual a 1, seria quan no circula eh, ningú cabal val eh, per la columna, eh, columna d'aigua. En el cas de ser 1, seria quan no quan no hi ha aigua en la columna, amb la qual cosa el valor de que li restaríem a 1 seria 0 i donaria a 1. Vale, I així es pot veure els diferents cabals, com es nota la diferència de bambollets. Este és el d'un litre per minut, 5 litres per minut, 15 litres per minut i 25 litres per minut. Vale, I així està eh, l'estudi de la hidrodinàmica, del moviment que té el líquid quan insuflem un determinat cabal. Eh, nosaltres, quan clavem les bombolles, les bombolles, al ser l'aire més dens que l'aigua, segueixen un moviment ascendent. Aleshores, l'aigua, eh, el líquid a l'interior de la columna, tindrà un moviment induït pel moviment, pel moviment de les bombolles. I el que nosaltres hem volgut veure és com influeix el cabal en el moviment que té. I sense has tropets l'ordinador i no hem pogut donar mostres quantitatives. Però el que hem fet ha sigut... A veure... El que hem fet ha sigut, eh, mitjançant un colorant, L'hem clavat dins de la columna de bombollets, aquesta és la màquina que hem usat per a clavar el colorant i així es veu com amb un cabal major el... Bé, per així s'introdueix i així es veu com en un cabal major la velocitat del líquid és major i es veu com el colorant arriba abans d'alt en aquesta de 20 litres per minut que en aquesta de 5 litres per minut. I també eh, aquesta es mostrarà uniforme abans que aquesta. Bé, com vegeu, aquesta ja ha arribat alt i aquesta encara li queda. I això és. Bé, el que nosaltres volíem fer però com sense trencar l'ordinador no ho puc fer, era introduir unes salts per ací baix i mitjançant uns sensors de conductivitat anar determinant eh, en quin moment estaven les salts en cada lloc per així determinar la velocitat del fluid. No s'ha pogut, però amb això del colorant jo crec que es veu prou clar com aquest s'ha uniformi... ha arribat alt i s'ha uniformitzat abans que aquest. I després arribem al que volíem, a l'absorció i desabsorció de d'odors. En aquest cas nosaltres ho hem fet d'oxigen, però pot ser de qualsevol altre gas, com per exemple en les microalgues que era diòxid de carboni. Bé, el procés d'absorció, el que hem fet ha sigut introduir oxigen dins de la columna i al tindre l'oxigen, una major quantitat d'oxigen que l'aigua, s'ha transferit oxigen a l'aigua i hem vist com el nivell d'oxigen en l'aigua augmentava. Després, una vegada saturada l'aigua, el que hem fet ha sigut eh tallar el cabal d'oxigen i hem introduït aire. El que ha passat que l'aigua saturada d'oxigen ha disminuït el seu nivell perquè l'oxigen entrava a l'aire que nosaltres insuflàvem per la base de la columna. I així es veu eh, com quan hem introduït l'oxigen augmenta el valor d'oxigen fins a la saturació de l'aigua que ja així es manté constant i així hem tallat el subministre d'oxigen i hem començat a insuflar aire i es mostra com ha baixat fins al nivell d'oxigen normal en l'aigua. I aquest és l'aparato que hem usat per a mesurar l'oxigen en cada determinat moment. Val. I així hem provat diferents cabals per a veure l'absorció i desabsorció d'oxigen. I es veu com amb un cabal major, este és de 15, és que no sé si es veu, este és de 15, este és de 10 litres per minut i este és de 5 litres per minut. Bé, es veu com amb un major cabal això ha tardat més temps però sempre es veu que arriben al mateix punt de saturació. El punt de saturació de l'aigua no varia i així també es veu com arriben al mateix punt, sols que la diferència radica en el temps. Val, aleshores, les conclusions que he extret és que el gas hold-up augmenta de forma lineal conforme augmenta el cabal de gas, a major cabal de gas és major la velocitat induïda del líquid a l'interior de la columna i la velocitat de transferència de matèria a gas líquid s'incrementa conforme fa el cabal de gas, encara que la concentració de saturació no varia, que és per això que està ben al mateix nivell. Bé, bueno, ja per últim, agrair al campus del COI eh, aquesta setmana, tan meravellosa que he passat amb tots vosaltres, i agrair també a tot el professorat que sempre ha estat damunt de nosaltres i en especial al meu tutor